es tirarà enrere perquè no, ara quedarà bé i molta gent potser sí que corroborarà aquesta versió. I després també tinc una pregunta. Creuen que veritablement si s'hagués posat sorra lo del vora mar no hagués passat en 40 dies de temporal que hem tingut? No dic que moltes coses no les hagin